Són els Ganesha Project, un grup format per Sergi Blanc i Marta Dalmau. Estan tocant Bhakti Yoga, una música basada en mantres, grups de sons o de paraules amb poder psicològic o espiritual que ajuda les persones a arribar a un estat de meditació. Una experiència revitalitzadora, diuen, per a l'ànima i les emocions. Meraki, l'espai amb ànima del carrer Sant Gaietà, acollirà el pròxim 10 de febrer l'estrena del tercer treball de Ganesha, una nova proposta musical que obre la ment, beneficia el cos i millora la salut. Estem recitant mantres, que són textos en sànscrit que ja de per si tenen estan carregats amb un poder transformador, no? Aquesta repetició, aquest cant en grup, aquesta devoció... I és una pràctica, diguéssim, que jo hi poso tot el meu coneixement com a músic, però des d'un altre punt de vista, més energètic, diguéssim, i espiritual. Bé, nosaltres tenim un estil molt propi, no? És el que comentàvem, que no és un bhakti tradicional, sinó que incorporem molts elements, doncs això, reggae, més música electrònica... Aquest tercer disc, pues, jo crec que com a artistes hem anat profunditzant més en trobar la nostra veu. Aquest tercer disc ja és com una proposta una mica més atrevida, més agosarada, més per portar-me un escenari més gran. Després d'una pràctica de bhakti et sents regenerat, com ple d'amor, ple de felicitat. El bhakti yoga forma part de les teràpies del nou espai Meraki, que combina diferents disciplines vinculada a una de les 6 escoles de filosofia hindú per millorar el benestar de les persones. Hi ha diferents eines i trobem que la música, l'art i el ioga formen un conjunt en el qual t'acompanyen a entrar una miqueta a buscar el teu propi benestar emocional. És un tipus de música que t'ajuda a connectar amb el teu interior, de trobar la teva llum. El bhakti yoga veu l'amor incondicional com una forma d'entendre la vida i fa sentir el cant i la vibració com a eina per arribar al benestar emocional. Asseguren que la reiteració tant de text com musical desbloqueja el cor i tranquil·litza la ment, una experiència que ens acosta a la veritat i la bellesa i allibera el cos de tensions i bloquejos.